Veieu? Veieu quin sorollet més maco que fa el riu Corb al seu pas per Guimerà, gairebé ja arribant al poble. Veus, aquí comença la canalització que ens dona aigua als horts que estem al sud del riu. Veus, aquí està tot ple de canyes. El poble, xulíssim com sempre. Bueno, i aquí m'estic currant les canyes per poder després fer créixer les mongeteres, les tomaqueres i tot això. Ara les he d'arreglar. Una altra cosa que us volia ensenyar és que les canyes, ja quan es tallen, les tallem que facin una mica de punxa, perquè després anirà millor per clavar-les a la terra humida. Però això al mateix temps fa que sigui una pràctica perillosa, perquè clar, si aquí estem fent una mitja punxa, vol dir que a la part que hi hem deixat, a la base de la canya, hem deixat una mitja punxa. Llavors què vol dir? Que els que vinguin darrere meu o l'any que ve haurem de vigilar de no tallar-nos, perquè la canya a més és una mica tòxica. No tòxica, no sé fins a quin punt, però una ferida de canya, si alguna vegada us heu tallat, ja heu vist doncs que aquella ferida costa més de cicatritzar, bueno, de curar-se. Per tant, seria una bona pràctica que en comptes de tallar les canyes, les arrenquéssim la base, perquè tenen una arrel molt poc fonda. Però és que, clar, d'excuses també n'hi ha de tota mena. És complicat, perquè estan molt amuntegades i és complicat, i per això tothom ho fa així. I bueno, hi hem de vigilar de no prendre mal. Quan us deia que he d'arreglar les canyes, no em referia a pelar les canyes, em referia a treure-li tot aquest branquillam, totes aquestes canyetes petites que li surten al costat. Pelar canyes no cal perdre-hi el temps. Bueno, jo sóc d'Igualada i el gentilici burlès d'Igualada és el pelacanyes, que es referia a aquells que no tenien ni oficina benefici durant la crisi econòmica que van passar a la ciutat d'Igualada a finals del segle XIX al quedar-se sense ferrocarril. Va passar de ser una ciutat superpotent industrialment a no tenir ferrocarril, per tant no poder transportar de manera fàcil i econòmica la matèria prima del carbó a les fàbriques, i va quedar endarrerida. Pelacanyes. Bé, doncs, ja tenim les canyes posades, que ho veieu, el que he fet és fer uns solcs, aigua a punta pala, perquè em permetés clavar més bé les canyes i posar-les, diguéssim, agrupades en 4, com si fos la tenda d'un indi, com si volguéssim fer una piràmide, i en grups de 4 lligats per dalt, una canya o dues que uneixi les canyes de cada solc per reforçar-ho, i per clavar canyes s'ha de venir ben esmorzat, perquè es necessita força per clavar-les. I res, els cordills aquests són molt de plàstic, per tant poc ecològics, però en farem la vista grossa i ja està. Veieu, les canyes més llargues que sobresortien les he tallat i ja està. Quan passi tot això, espero que sigui un mínim de gent la que es quedi tirada com m'he quedat tirat jo, molt abans de que passés aquesta crisi, però tampoc és cap mal si teniu la possibilitat de venir a viure a un poble, una segona residència que tingueu, encara que no estigui arreglada per passar-hi tot l'any, aquella casa dels avis a la qual ja no hi aneu. Aquí fan falta moltes menys coses. Es pot passar moltes menys coses i ets més feliç, perquè potser el que tenim a les ciutats i tal i qual és
allò que el sistema ens ha fet creure que ens farà feliços, però potser la felicitat és una altra cosa. Mireu, si tornem a repoblar els pobles, valgui la redundància, jo crec que la gent que vingui, crec que serà més feliç. Crec que la gent que es quedi a les ciutats també estarà més bé perquè estarà menys atapeïda. I crec que també farem un favor al país perquè això del desequilibri territorial és un gran problema i que estar tots atapeïts a la gran àrea metropolitana de Barcelona o estar tots atapeïts a l'àrea metropolitana de Tarragona, jo crec que no pot ser bo de cap manera. Crec que ens hem de repartir millor per donar més oportunitats als pobles, que ens sorgeixin més iniciatives econòmiques i més diverses, i crec que ens en beneficiarem tots.